fa molts anys vaig estrenar un espectacle aquí a Rubí on Salvador Espriu deia el que era la veritat segons ell. Deia, què és la veritat? Vidre llançat, esmicolat als quatre vents de la ciutat, trossos de fang molt trepitjat, què és la veritat? Un últim xiscle de negat, cruels vestigis de raspall, seny, capells fines de cavall. Doncs hem vist tot això que l'Espriu va escriure fa molt temps, com tot això es materialitzava i tot això ens ho fan passar com veritats. Avui tenim una plaça nova a Rubí, una plaça que es dirà 1 d'octubre. I perquè fer constància de que aquesta és la plaça 1 d'octubre, ara anem a posar el rètol aquí. Si diem en veu alta, volem una república, no volem monarquia, ni aquesta ni cap altra, i menys encara aquesta, imposada per Franco, l'assassí dels coloms. Franco, l'assassí, garrote vil, el botxí de les roses i de la llengua que ens parla, se'n riuen sense vergonya i es pixen en l'arena on un dia jugàvem i elevàvem castells que l'onada besava amb la ginesta en flor. Les armes són els cants, les armes són les lletres, les armes són els cors, les armes són el somni d'un poble que camina, tot i que l'empresonen, i que l'empaiten, i que l'encerclen amb jutges, l'encerclen amb policies, l'encerclen amb pocs de porra, amb tertúlies, l'encerclen amb diaris, amb ministres. Sota els ponts turbulents i entre l'aigua agitada, el riu sempre flueix. No esteu sols, no estem sols. Que tot comença encara, i trobarem la riba. Resistiu! Resistim! I arribarem a casa! Visca la República Catalana! Avui som aquí per commemorar i també per reivindicar. Per commemorar l'acte de desobediència civil pacífica més important dut a terme a Europa els últims anys. Per reivindicar una vegada i tantes com faci falta la democràcia, els drets humans, la justícia i la llibertat. Cal que nosaltres, com a poble, esdevinguem del tot irreductibles. Cal que totes i tots fem el que pugui incomodar l'Estat. Només fent efectiu el mandat de l'1 d'octubre podrem aturar la repressió. Les persones exiliades podran tornar a casa i les preses sortir en llibertat. Així que no defallim. Les entitats i partits que formen ja part de la comissió de l'1 d'octubre insistim, perseverem i treballem plegades, no només per donar respostes a la repressió de l'Estat, sinó sobretot per construir la república.